els últims 20 anys, i d'aquí venia, a nivell, per exemple, d'un organisme internacional com és l'OMS, l'Organització Mundial de la Salut, hi ha hagut una sèrie de canvis que doncs, han anat en la línia d'una menor independència d'aquests poders econòmics. Llavors això és perfectament revertible, no? Així com s'han posat una sèrie de persones clau en una sèrie de llocs, no tothom ni molt menys, no? La majoria de la gent del món de l'OMS i de les organitzacions internacionals són, home, però gent normal, que vol dir no cap sant ni santa, però gent en principi honesta, que no tenen cap ganes de fer mal a ningú. Però hi ha composicions claus on hi ha persones que, pel que sigui, tenen lligades les mans. I lligades les mans, doncs, per incentius de tipus econòmic o, és a saber, altres circumstàncies. El cas és que prenen decisions en moments claus que després tenen conseqüències. En el cas de la grip A, no s'entendria el que va passar sense entendre que uns anys abans, el 2007, es va aprovar un reglament, el Reglament Sanitari Internacional, que lligava, de fet, preparava, era un pla pandèmic, això quan es va portar a terme, el que hi havia de responsable del Departament de Vacunes de l'OMS era Klaus Stohr. I Klaus Stohr, quan va acabar aquesta feina, va passar a ser un dels directius de Novartis. Aleshores, s'entén que lligam que estic dient no és cap cosa subtil, és una cosa que té noms i cognoms. No? Què va fer Stohr durant el seu mandat a l'OMS? Doncs el que va fer va ser posar en solfa, diríem, un pla que és el següent. En el moment en què l'OMS, vol dir la directora general o director general en el seu moment d'aquest organisme internacional responsable de la salut a nivell planetari, declara el nivell de pandèmia 6, que és el màxim nivell, automàticament es posen en vigència, entren en vigència, uns precontractes que tots els països ja han d'haver signat amb unes companyies, que són 4 companyies, per la fabricació i venda de vacunes. Això és un pla que, en teoria, està orientat a ser més eficaç. No? Davant d'un perill, escolta, no ens esperem a que vingui la pandèmia per reaccionar, preparem-nos. Però, clar, és una preparació que dista molt de ser a favor dels interessos de la població general, perquè posa en mans de 4, i 4 és literal, 4 laboratoris, el negoci d'una pandèmia mundial, que signifiquen doncs, aquells 4 bilions, o sigui, 4.000 bilions dels americans, 4.000 milions de vacunes fabricats per 4 companyies. Això ja es veu que és un absurd, sabent que les vacunes de la grip les poden fabricar a qualsevol laboratori, que és com es fabricaven fins ara cada any la vacuna epidèmica. Aquesta preparació en realitat és com posar en mans de la directora general de l'OMS la possibilitat d'apretar un botonet que per aquestes companyies és el negoci no del segle, sinó del mil·lenni o de la història. Això és, des d'un punt de vista d'estratègia política, absolutament absurd, perquè demana no una honestedat normal per part d'aquesta directora, és que la posa en una situació de pressió intolerable probablement per la majoria de persones. I això és evitable, perquè això per això estan els organismes a nivell polític internacional per dir, no, fem-ho diferent això, és a dir, hem de preparar-nos per les emergències de manera que les emergències de salut o qualsevol altra no siguin mai rentables per ningú, perquè no s'ha de fer negoci d'una emergència sanitària mundial. El que hem de fer és organitzar-ho de manera que es pugui respondre a l'emergència perquè ningú no faci negoci i ni molt menys el negoci del segle, perquè han de ser més cares aquestes vacunes si estan en exclusiva i són 4 laboratoris, etcètera, etcètera. O sigui que aquest muntatge ja indicava que alguna cosa s'estava preparant que no aniria en la direcció correcta. I jo crec que això és, com dic, evitable i ja s'estan fent passos en aquest sentit. Però jo no me'n refio massa, en general, dels passos que es donin a nivell de les grans institucions. No les vull desprestigiar perquè crec que són importants, però són importants perquè les hem de controlar des de sota. No ens han de dir què hem de fer des de dalt.